de llavors, fins al darrer blau, de la Carme Riera. Sí. Que parlava de la comunitat jueva, clar, a les Illes, però també em va fascinar molt, i llavors, clar, vaig començar a connectar, diguem-ne, la història de les Illes, jueva de les Illes amb la de Barcelona. No sé, és molt, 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 molt interessant, perquè surts d'un lloc i acabes, no saps ni on. És un viatge que vas fent, es van obrint portes i vas descobrint mons nous, i és molt, molt, molt agraït, la veritat. Sí, sí, sí. És a dir, que vas anar fent connexions interessants. Molt bé. Sí, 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 sí. Després d'això, he vist que has traduït una sèrie de piccola història de Barcelona, de la Casa Batlló, de Picasso, del Palau Güell, de la Sagrada Família. Suposo que això ja és una mica més la Barcelona més coneguda, no? Sí, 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 sí. I però aquests són molt, molt divertits de traduir, perquè les il·lustracions de la Pilarín Baiés són, jo crec que són obres mestres, i llavors durant la traducció era divertit també anar buscant, era una mica un joc també anar a buscar tots els detallets que surten als seus dibuixos, i clar, aquests són llibres pensats per nens, llavors són més senzills, més, no hi ha tanta informació, estan escrits més com a històries perquè puguin interessar els nens, però són llibres que estan molt bé, llibres que ja coneixia jo abans de començar a traduir. O sigui, això va fer gràcia quan em van proposar traduir aquests 5. Sí, molt sí. Bé. Escolta'm, i de la Valitja Sarda, de l'Aritzeta, què ens en dius? I amb això acabaríem la xerrada. Sí. La Valitja Sarda és un llibre que el va publicar aquí una editorial que es diu Il Maestrale, que és a Nuoro, perquè la Maleta Sarda passa a Nuoro. I és un llibre, no el vaig buscar jo, me'l van proposar, i va ser molt, molt interessant, perquè aquí vaig descobrir tot allò de la trajectòria de la trajectòria cultural d'una ciutat com Nuoro, a Sardenya, que es veu que li deien com la petita Atenes, i això no ho sabia, per exemple, perquè tot i que tinc molts contactes amb Sardenya, però no hi havia aquesta part de la història que no coneixia, i va ser una manera també d'aprendre coses noves. Perquè el que sí que jo tinc és són moltes ganes d'aprendre. Llavors, tots els cops que trobo alguna cosa que no sé, m'apassiono i intento... És a dir, que cada entendre. Cada llibre és una descoberta. Sí, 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 sí. Molt bé. Una descoberta. D'acord, doncs escolta, mira, gràcies per totes les descobertes de les que ens has parlat avui. I doncs, gràcies a vosaltres. Enhorabona per la tasca que estàs fent. Moltíssimes gràcies i fins a la propera. Molt bé, gràcies. Adéu, bona adéu, tarda. Adéu, adéu. Ne passiamo dalle isole al paese valenciano con un artista, Pep Laguarda, che rivoluzionò il rock nel paese valenciano in quei tempi, cioè metà fine anni 70, e che con il suo secondo long play ne ha solamente due all'attivo, che si intitola Plexions Impermeable, ha battuto un record. L'album in questione era pronto nel finire degli anni 70, ma non è stato pubblicato che nel 2012, cioè ben 40 anni dopo. Pensate, nei concerti cantava le canzoni di un album fantasma, già che non trovava editore, poi lui ci ha messo del suo, portando avanti altri progetti prevalentemente teatrali, e quindi dimenticando questo lavoro, del quale ascolteremo la reina del flash, cioè la regina del flash.
que els ulls t'enganyen i que no ho pots evitar. Dopo questo, dopo questa intervista a Francesco Ferrucci, che ringraziamo tanto per tutti gli spunti, e dopo questo brano musicale, adesso un'altra intervista molto interessante. Maria Nunes, autrice di questo, di due volumi, presto ci sarà anche il terzo, sugli itinerari letterari a Barcellona, ci spiega come sono andati questo, come sono nati questi, queste guide, questi libri. Escoltem doncs la Maria Nunes, que ens explica doncs com van sorgir aquests llibres, i és realment molt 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 interessant. Bon vespre, que avui tenim amb nosaltres a Maria Nunes, autora de les Rutes Literàries de Barcelona. Benvinguda a la ràdio. Moltes gràcies. Escolta, parlem una mica d'això, de Barcelona i de les rutes literàries. Sí. Quina és la situació de Barcelona en aquest moment? Bueno, a veure, ui, així en general és molt complicat, no? Sí, sí. És una mica complicat. Si vol, ens cenyim a l'aspecte literari, que potser serà una mica menys complicat, no? D'acord, doncs, si cenyim-nos a l'aspecte literari. A veure, com va sorgir la idea d'aquestes rutes i d'aquests llibres? Sí, doncs, bueno, això té... La prehistòria d'això és que jo soc filòloga,
i m'he dedicat a l'ensenyament de la llengua i la literatura catalana. He estat catedràtica a l'ensenyament secundari, als instituts. I jo vaig començar fent rutes literàries per als meus alumnes, per treure'ls de l'aula i perquè era molt més estimulant, no?, veure els escenaris on, de les novel·les o els llocs on havien viscut els escriptors, on havien treballat. I després això m'ho van començar demanant per adults i això va anar creixent, no? Jo ho he fet per a centres cívics, ho he fet per al CCCB, per a la Institució de les Lletres Catalanes, biblioteques, bueno, institucions culturals en general. I quan ja portava uns anys de trajectòria fent rutes literàries, doncs l'editorial Meteora, en Jordi Fernando i la Maria Dolors Sàrries, que són els directors de l'editorial, em van proposar de posar-les per escrit. Clar, jo tot això ho feia, doncs, jo tenia un dossier amb els textos seleccionats, la ruta dissenyada, però diguem que tot això és, totes les coses que jo explico, a més de la literatura, doncs eren directe, no? I em van proposar de posar-ho per escrit i de publicar un primer llibre on hi haurien quatre rutes literàries. Així va ser una mica la cosa. Sí, escolta'm, una mica, abans de parlar del llibre, vull dir, quan dius sí, fèiem les rutes, vaig fer les rutes sí, pels meus alumnes, exactament què vols dir? Vull dir, què és el que feies, què és el que preparaves, sí, com ho vivien ells? Vull dir, a mi em sembla una idea excel·lent, perquè vull dir, jo també he tingut que veure amb l'ensenyament i tal, i doncs sí, la qüestió doncs de motivar la gent de que la literatura no sigui aquelles coses avorrides i pesades, que s'han de llegir llibres però que no se saben per què i que no se'ls hi troba moltes vegades no els hi troben la vida dins d'aquests llibres, no? Doncs exacte, tu exactament, vull dir, com, què preparaves i com, sí, com anaven aquestes sortides, sí, aquestes sí, rutes amb els alumnes? T'explico. Jo vaig començar l'any, el 2008, que era el centenari de la Mercè Rodoreda, i llavors el que vaig fer va ser buidar la plaça del Diamant, la novel·la La plaça del Diamant, que transcorre a Gràcia, perquè a més jo sóc filla de Gràcia, jo vaig néixer a Gràcia, per tant un territori que jo conec molt i que hi tinc una vinculació sentimental i emocional, vaja. I el que vaig fer va ser buidar tots aquells escenaris que van apareixent en la novel·la, vaig de prendre nota, i els vaig articular en forma d'un recorregut pel barri, no? De manera que en cada un dels punts que l'autor esmenta, no? Per exemple, carrer del Montseny, que és on sí, la Colometa vivia amb el Quimet, no? Doncs anàvem al carrer del Montseny i allà llegíem el fragment on l'autora parlava d'aquest carrer, no? És a dir, sí, una mica, i fèiem tot un recorregut pel barri, buscant els textos de la novel·la que feien referència a aquells espais, a aquells indrets, i també algunes pinzellades, doncs, de la biografia de l'autora, no? L'autora també estava vinculada al barri, doncs explicaven també una mica quina és la vinculació de l'autora. Llavors, això resultava molt estimulant per als alumnes, perquè veien els escenaris en vius, veien com era perquè a més els alumnes no eren de Barcelona, jo feia classes a Badalona, que és una ciutat que està sí, molt a prop de Barcelona, l'àrea metropolitana, però els meus alumnes sovint no es desplaçaven sí, a Barcelona, feien molt vida a Badalona, no? I per tant, tot això resultava estimulant i és una eina didàctica, jo crec que excel·lent. Sí, sí, jo també penso que és una bona aproximació a la literatura i a la vida, no? Perquè vull dir, això, sovint l'estudiant pensa, doncs, que ha de llegir llibres, no? I és com una cosa feixuga, com una cosa que no clar, se li troba sentit. Suposo, doncs, que això, que veure sí, els escenaris, sí, fer els recorreguts, trepitjar-ho, és una cosa molt més viva. El sol fet ja de treure'l de l'aula, vull dir, sí, per a l'estudiant ja representa una alliberació. Sí, sí. I després fèiem fotografies de l'itinerari, fèiem una exposició amb les fotografies, vull dir, no sé, implicar-los també a buscar, més enllà del que és la novel·la i la literatura, doncs, una vinculació més personal, no? I un estímul. Exacte, o sigui, i això que donava molt bons resultats. Participaven i llavors dels recorreguts en sortien, doncs, una exposició de fotografies o un relat a propòsit de les seves impressions, és a dir, moltes